Pues li demana al president de la Diputació que convoque una convenció d'alcaldes per a escoltar, abans de la confecció del pressupost per l'any que ve, la voluntat, el sentiment de tots els pobles, de tots els alcaldes, i fer un document transparent, sensible a la realitat que tenim en aquests moments, i que això sí que entenem que és complir el reglament nou que tenim, i no fer una convocatòria on no pot parlar ningú per a exaltar les polítiques que se fan. No? Nosaltres no som els palmeros de ningú, sinó que estem al servei de la gent i dels pobles d'esta província, i per això hem de buscar actes útils, sensats, i que tinguin que veure una regeneració autèntica del procedir d'esta Diputació, que és molt antiga.